València jo li faig 2 i després... Perfecte. Una valoració de l'encontre. Bé, un partit on te'n vas amb molt males sensacions, sobretot perquè crec que és molt cruel al final, més enllà de que penso que hem fet la primera mitja hora crec que molt completa, diria que segurament els millors 30 minuts del que va la temporada. L'equip ha generat ocasions clares de gol, ha tingut el domini de la pilota i arrel de l'empat del València ens hem desconnectat absolutament, hem fet els últims 15 minuts de primera part sota el nostre nivell i després una segona part on realment han sigut millors i més enllà que clarament han sigut millors, penso que també el desenllaç és una mica cruel però merescuda la victòria del València. Resultat just, per tant? Sí, crec que nosaltres, ja dic, la primera mitja hora hem estat a molt bon nivell, hem tingut el travesser a Guzmán, hem tingut l'ocasió del gol, hem generat més sensació de perill, però ja dic, a partir de l'empat del València doncs bé, no hem sabut contrarrestar les seves armes d'arribar per fora, del joc interior, i bé, una miqueta dins de les situacions de partit que havíem treballat no les hem sabut contrarrestar i en aquest aspecte doncs toca millorar. No sé, Martí, una mica la sensació d'història repetida respecte a altres partits, un bon inici i el primer cop que rebem l'equip desconnecta una miqueta del partit. Sí, costa perquè penso que són cops durs, no? Realment crec que el gol del València ven la primera ocasió de gol. Això doncs, a l'equip ho ha acusat. Més enllà d'això penso que hem de ser autocrítics. Crec que a la segona part no hem estat al nivell que toca perquè realment el València, que s'ha de dir que és un equip que té moltíssima qualitat, que té jugadors de molt talent i que en situacions d'1 contra 1 ens ha superat. Ha generat molt perill, crec que inclús quan el partit s'han quedat ells en 10 se'ns posava en un panorama, en una situació que no hem sabut jugar a favor nostre, no? Per tant, en aquest aspecte, doncs ja dic, el resultat crec que és just, tot i que el desenllaç és cruel per com és la falta, en el minut en el que és, per tot el desenllaç. Ja et veies que com a mínim un punt el podies treure, però soc molt autocrític i crec que ni jo com a entrenador he sabut dominar una mica la situació a la segona part, ni crec que hem fet una segona part mereixedora d'emportar-nos res d'aquí. Una qüestió, no sé si d'ambició al final, el fet de, per exemple, que tinc molt poca presència ofensiva a partir del gol del Mestalla, del primer gol, per exemple. No crec que sigui ambició perquè evidentment nosaltres volem treure els 3 punts d'aquí i hem intentat estirar línies arrel de treure Collado, hem jugat en 2 puntes durant molts minuts, hem intentat buscar aquesta presència, però la realitat és que no hem estat encertats en connectar, tindre una mica la possessió, en intentar generar una miqueta de perill en pilota, pràcticament a la segona part ells han dominat moltíssim i ja dic, i després s'han quedat en 10, hem volgut estirar línies, hem anat a buscar l'1-2 i la realitat ha sigut que el València ha continuat dominant i no hem sabut ni tan sols contrarrestar això, no? Per tant, ja dic, molt autocrític amb mi mateix, autocrític amb l'equip i que ens serveixi per millorar perquè, com bé dius, és una situació que potser ja hem viscut. Vale.